Yo soy María y ella es Ángel. Ahora os explicarem el treball final de la màquina. Jo he après a fer un cotxe perquè antes ja sabia més o menys i noves energies que antes no sabia. Jo he après a fer més o menys un cotxe perquè més o menys ja sabia, l'únic que no sabia era com fer que funcionés, i les energies. Una màquina és una cosa que pot transportar coses com, per exemple, un camió, un cotxe, un tren, un barco, etc. Una màquina pot servir per transportar coses, tallar, com un cortacésped, cuinar, etc. Què són els materials? Els materials són com diferents tipus de coses que pots fer, que pots tenir los naturals, com per exemple fang, ferro, vidre i moltes coses més. Els materials són com un muelle i coses així que pots fabricar o no. Els que es poden fabricar són els materials compostos i els que són naturals, els que no tens que fabricar ni res, són els no compostos. Heu tingut dificultats? Sí, hem tingut dificultats perquè les rodes es queien i per el pes del motor, perquè el motor pesava molt i la hélice no rodava i no tenia suficient força per que el cotxe caminés. Sí, hem tingut dificultats perquè el motor tenia molt de pes i no tenia força la hélice. I també perquè les rodes es queien. Sí, em pot servir perquè els de sisè fan una màquina i si nosaltres els ensenyem les nostres, pues les donem idees perquè facin les seves. Sí, perquè així, quan nosaltres anirem a sisè, ja tenim una idea de què és una màquina i perquè així els del sisè els donem idees y els ayudamos. Adiós, espero que os haya gustado. Adiós, espero que os haya gustado.